Bon dia a tothom. En primer lloc voldria agrair als organitzadors la invitació a participar en aquest primer congrés. Jo avui, clar, després d'aquestes dues sessions així una mica lúdiques, penso que la perspectiva canvia una mica i serà menys lúdica, però en qualsevol cas... Jo començaré pel començament, una mica també perquè tinguem una perspectiva àmplia i puguem valorar la situació actual, d'on venim i on som. I el començament, quin és? El començament de la immersió a la Catalunya del Sud. Doncs la llei de normalització lingüística de 1983, que era la llei que va establir que el català seria la llengua de tots els nivells de l'ensenyament. D'una banda, cal destacar que aquesta llei va ser aprovada pràcticament amb unanimitat al Parlament, només amb 2 vots contraris, i que de seguida es va començar a implementar. El curs 1983-84 es va començar a aplicar en algunes escoles, especialment en indrets, en poblacions on hi havia un percentatge molt elevat de població de parla castellana, i cal dir que, de fet, en alguns llocs, com a Santa Coloma, van ser els mateixos pares, les associacions de pares, això que en diem l'AMPA, que demanaven ensenyament en català per als seus fills. Per tant, hi havia una implicació també de la societat a l'hora d'implementar un programa d'immersió. En general, ja ho he dit, hi havia pares que ho demanaven, però de manera general hi va haver una bona acollida, tant per la banda dels pares com també per la banda del professorat. En general, les posicions sempre han estat bastant marginals. Es van oferir, evidentment, cursos de reciclatge per als mestres, perquè, evidentment, no havien fet mai ensenyament en català. Alguns tampoc tenien una competència comunicativa prou adequada per poder impartir totes les classes en català. I el programa es va començar, diguéssim, a estendre, o va acabar d'estendre de tot el sistema el curs 1992-1993. Per tant, fa ja una colla d'anys que els nostres estudiants segueixen un ensenyament íntegrament en català com a llengua vehicular. I en què consisteix la immersió? Com definiríem aquest programa? Doncs, d'una banda, hem de dir que gràcies a la immersió, a la Catalunya del Sud el que tenim és un únic sistema educatiu per a tot l'alumnat. És a dir, que no hi ha cap separació per raó de llengua. Tots assisteixen a uns mateixos centres, simplement amb una diferència, i és que els que tenen el català com a I-La-U segueixen un ensenyament normal en la seva llengua, i els que no, de moment parlarem, evidentment, del moment en què es va implementar aquest programa, doncs, per tant, els altres tenien el castellà com a I-La-U. Amb aquest plantejament d'un sol model per tota la comunitat es busca la cohesió social i la igualtat. Em sembla un element interessant a tenir en compte. L'objectiu, evidentment, és adquirir competència en les dues llengües, sense cap de les dues en sortir perjudicada. És a dir, que en principi se suposa que els alumnes han de sortir de l'ensenyament obligatori amb un domini competencial de les dues llengües. Trobem, doncs, com dèiem, que els nens que tenen una llengua diferent del català a casa, en aquest cas el castellà, del que passava, doncs es troben el català com a llengua d'escolarització des del primer dia, i també és la llengua en què s'adquireix la lectoescriptura. Hi ha un seguit de condicions que d'alguna manera eren presents sempre en aquest primer moment de la immersió, que són, d'una banda, la participació voluntària dels pares. Com dèiem, d'alguna manera hi havia un consens social, que aquest era el model cap al qual calia tendir. D'altra banda, i molt important, el professorat era bilingüe, és a dir, que parlava la llengua dels alumnes també. Per tant, això permetia que els alumnes, sobretot quan arribaven als primers estadis de l'ensenyament, que arriben a l'escola i no saben parlar català, trobaven un professor que els entenia i que, tot i que sempre en principi responia en català, doncs els entenia sempre i la comunicació mai no es trencava. Sempre hi havia una possibilitat de comunicació. Aquest aspecte també és molt important en l'aprenentatge de llengües des del punt de vista tant de la motivació per aprendre la llengua de l'escola com la valoració de la pròpia llengua. És a dir, partint de la valoració que fa l'escola de la pròpia llengua, se suposa que això genera actituds més positives de cara a l'aprenentatge de la llengua escolar. I és un element important
que hem de recordar, sobretot perquè després ja no el tindrem. Evidentment també això implica un seguit de metodologies particulars. D'una banda, l'adquisició del llenguatge s'aborda des d'una perspectiva comunicativa i altres metodologies adaptades en el procés de la immersió. La immersió a la Catalunya del Sud, d'una banda, s'inspira molt en programes implantats al Quebec en anys anteriors i evidentment també en les teories generals sobre adquisició de llengües, com Cummings, Lambert i altres autors. L'avaluació que s'ha fet dels resultats del programa, allò que dèiem, se suposa que l'objectiu és que els alumnes surtin de l'ensenyament obligatori dominant les dues llengües. Doncs les avaluacions que s'han anat fent en aquests anys sempre han situat el coneixement de castellà dels alumnes catalans per sobre de la mitjana espanyola. Això en principi podria semblar sorprenent, però en realitat les teories d'adquisició de llengua ho expliquen força bé. I si bé hi ha hagut alguns atacs contra aquest programa d'immersió en els darrers anys, podríem dir que aquests atacs han estat de caire polític i no pas pedagògic, perquè com veiem no hi ha motius per posar en dubte realment els resultats d'aquest programa, perquè realment els resultats en castellà com a mínim són bons, després veurem què passa amb els resultats del català. En qualsevol cas, el que dèiem, que els atacs que hi ha hagut sempre han estat més des d'un punt de vista polític o ideològic que no pas pedagògic. Però què passa? Teníem aquesta situació en què a Catalunya hi havia bàsicament dues llengües, el català i el castellà, i altres llengües, però en un percentatge molt minoritari. Però amb el tombant del segle, a Catalunya comencen a arribar persones d'arreu del món en un nombre prou significatiu. Actualment a Catalunya el percentatge de població immigrada està en un 13,60%. Això implica bàsicament que hi ha 1 milió de persones, una mica més, 1.023.000, actualment que tenen nacionalitat estrangera. Això ha anat baixant en els darrers anys, el 2010, per exemple, arribava gairebé al 16%. I què ha passat? Doncs d'una banda, que a partir del 2013, com a conseqüència de la crisi, hi ha hagut gent que ha tornat als seus països, però també hem de tenir present que hi ha gent que s'ha anat nacionalitzant. Per tant, també les xifres de nacionalitat tampoc no necessàriament concorden amb les que fan referència a les llengües que tenim a Catalunya. D'altra banda, tot i que diem que en principi tenim menys població d'origen estranger, hem de dir que, tot i que hi ha població que marxa, hi ha població que arriba. I això també és significatiu a l'hora de pensar com influeix això a l'escola. D'una banda, hem de dir que, clar, aquest milió de persones han dut un munt de llengües a Catalunya. El GELA, el grup d'estudi de llengües amenaçades, del qual formo part, ha testimoniat més de 300 llengües parlades a Catalunya. No totes són presents a les aules, però un bon nombre sí que són presents a les aules. Llavors, amb aquest canvi, pel que fa a la població, clar, la situació a les aules va canviar moltíssim. Aquí veiem amb dades del curs 2014-2015, a tot Catalunya, 162.000 alumnes que són a les aules i que són de nacionalitat estrangera. Llavors, de cop, el que vèiem que a les aules ens trobàvem canvia radicalment i de cop comencem a trobar aules en què hi ha 6 o 7 o 8 llengües diferents i a més també que els alumnes van arribant en qualsevol moment, que vol dir en qualsevol moment del curs, però també en qualsevol moment de la seva trajectòria educativa, a qualsevol edat. Per tant, la situació canvia radicalment i l'escola s'hi ha d'adaptar. Si repassem aquelles condicions que dèiem que implicava la immersió, veiem que ja n'hi ha un seguit que no funcionen. D'una banda, la participació voluntària dels pares. Els pares que arriben aquí d'origen estranger es troben en un sistema educatiu, normalment no en coneixen gran cosa, és com és i l'han d'acceptar. Ja està. El professorat ja no és ni pot ser plurilingüe, és a dir, tan plurilingüe, ja no pot parlar totes les llengües dels alumnes, és impossible, n'hi ha moltíssimes. Això vol dir que l'alumne ja no pot triar la llengua dels intercanvis lingüístics, si més no en un primer estadi. Clar, ens queden evidentment
les adaptacions metodològiques, però que tampoc ja no poden ser les mateixes. Per tant, això implica un canvi de perspectiva global. I l'escola reacciona i es parla de la nova immersió. És a dir, que d'alguna manera no s'abandona el terme d'immersió per marcar una continuïtat amb el programa anterior, però sí que es considera que s'ha d'adaptar a la nova realitat lingüística, perquè ja no podem funcionar de la mateixa manera. El 2003-2004 comença a funcionar el Pla LIC, el Pla per la Llengua i la Cohesió Social. Aquest pla marca que el català s'ha de convertir, o ha de continuar sent, l'instrument de cohesió social, però ara en un marc plurilingüe, tendim cap a un model intercultural. Aquest pla té tres eixos bàsics, que són l'aula d'acollida, el centre acollidor i el pla d'entorn. Ara no m'hi entrat i tres, i després algú té interès que ho expliqui més, doncs ho puc explicar. També es generen tot un seguit de propostes i recursos tant institucionals, del Departament d'Ensenyament, per exemple, dels mateixos professors que es troben una realitat que de vegades requereix generar nous instruments, nous recursos, o també de grups de recerca. I amb tot això es busca suplir aquesta situació que hi havia abans, en què teníem professors que parlaven les llengües dels alumnes, alumnes que es podien, en principi, adreçar als seus professors en la seva llengua, doncs es busca un reconeixement, si més no, simbòlic d'aquestes llengües. Introduir-les també a l'aula, d'alguna manera, treballar-les, donar-les a conèixer, i com a mínim també intentar generar aquestes actituds positives, encara que no hi hagi les mateixes possibilitats que hi havia abans. Un altre recurs interessant, si podem arribar-hi, és un programa del Departament d'Ensenyament que es diu Llengües d'Origen, i en què s'han fet classes extraescolars d'un seguit de llengües dels alumnes. Aquí veiem bàsicament les llengües afectades, són això l'àrab, el romanès, l'ucraïnès, el xinès, l'amazic, el bangla, el neerlandès, el portuguès, el quítxua i l'urdu. Eren classes extraescolars, obertes a tot l'alumnat, encara se'n fan, però menys que fa uns anys. I en general es busca una mica també, és la mateixa filosofia que busca aquest reconeixement de la llengua dels alumnes, d'introduir-la també als centres escolars, encara que sigui d'una manera diferent. Aquí simplement he volgut mostrar, amb alguns exemples, tots els recursos i les iniciatives que hi ha hagut per donar resposta a aquesta nova situació, que venen d'àmbits diferents, de grups de recerca, del Departament d'Ensenyament, docents, de tota mena. És simplement una mica per mostrar que realment s'ha fet un esforç important en aquest sentit. Però ara, vist una mica tota la situació, el context en què ens hem trobat, i passats uns anys, que crec que ja això ens permet fer una mica de balanç sobre com està funcionant la immersió, jo em pregunto, però realment funciona la immersió? I jo crec que no. I ara et diré per què, explicaré per què crec que no està funcionant, almenys com hauria de funcionar. Jo treballo a la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona i em trobo fent classes de primer de llengua catalana per a l'ensenyament. I el que em trobo és que els alumnes que arriben a primer, també tant del grau de primària com del grau d'educació infantil, molts no tenen una competència en català com s'hauria d'esperar, tenint en compte que han tingut ja, per les dates que hem vist, tot el seu ensenyament ha estat en català. Doncs ens trobem que no. Ni dels alumnes que tenen el castellà com a primera llengua, ni dels alumnes que tenen qualsevol altra llengua com a primera llengua. I en aquest sentit veurem que la situació és bastant semblant en els dos casos. D'una banda, molt significativament no s'adquireixen els sons de la llengua, és a dir, normalment es parla amb la fonètica del castellà, i prou. A primer, nosaltres fem exàmens orals també, l'oral és una part important i ens trobem explicant la diferència entre l'S sorda i l'S sonora i la correspondència ortogràfica d'aquests dos sons, per exemple, perquè no està assolit això. D'altra banda, també una manca de fluïdesa evident, és a dir, hi ha molts d'aquests alumnes que no parlen català
mai. És a dir, que només han trobat el català a les aules i no l'han fet servir mai a la vida real, perquè viuen en entorns, bàsicament l'àrea metropolitana de Barcelona, on el català no hi té cap presència. No forma part de la seva vida, és una llengua molt aliena. I per tant no tenen fluïdesa, perquè no han parlat mai en aquesta llengua. Pel que fa a la llengua escrita, doncs tenim problemes de redacció importants, cosa que no només té a veure amb el català, segurament té a veure amb altres elements. Un desconeixement greu de la normativa, i a més bé ara amb els canvis que ha fet l'IEC haurem de també replantejar i tornar, com si hi ha crítics i totes aquestes històries. Aquest any ens hem trobat així en ple canvi. I moltíssimes interferències lèxiques i sintàctiques. Moltes, evidentment, són habituals, però també tenim el problema de saber distingir, cosa que no tenen gens clar, els diferents registres, o la llengua escrita i la llengua oral. Quines coses es diuen però no s'escriuen, o com s'escriu i com es parla, que no és el mateix. Amb els alumnes aloglots, els alumnes que tenen altres llengües com a L1, clar, tenim altres problemes afegits. D'una banda, clar, trobem això que dèiem, que arriben quan arriben, a l'edat que arriben, en el moment que arriben del curs. I evidentment calen uns anys per poder fer aquest aprenentatge. Evidentment, segons el moment en què arriben i els anys que fa que són en el sistema educatiu català, millora el seu coneixement de la llengua catalana. També cal dir que els nascuts a Catalunya, nanos que ja han nascut aquí però que tenen una llengua familiar diferent, també requereixen una atenció especial i sovint tampoc no es té en compte, que no és el mateix, potser, és a dir, tenir el castellà com a primera llengua que tenir el xinès encara que hagis nascut aquí. Potser no és el mateix i no sempre es té prou present, de vegades tendim a pensar que aquests nanos ja funcionaran sols. També tenim un problema específic, com és la concentració d'alumnat d'origen estranger en alguns centres, perquè això provoca, d'una banda, habitualment, la fugida de les famílies autòctones i al marge del procés de ghetització que això comporta, implica que, clar, no hi ha opcions d'iguals que parlin català, per exemple. Això també ens treu elements importants tant de socialització com d'aprenentatge de la llengua en un entorn significatiu. I pel que fa al tractament de les llengües familiars dels alumnes, tot i que, com veiem, s'han fet moltes coses, doncs no sempre es té prou present aquest element, aquest reconeixement necessari. I també falta sovint consciència o coneixements o formació per part del professorat, perquè sovint el professorat té els coneixements en aquest àmbit que tenim la resta de la societat, els mateixos prejudicis, podríem dir. I, per exemple, segons a quina comunitat pertanys, hi ha un coneixement més gran o menys, i hi ha grups que normalment reben una major, com diríem, se'ls ignora o se'ls margina més la identitat. Per exemple, els africans, els subsaharians. Però, en fi, diguem que és una qüestió general, que tampoc es pot demanar si no hi ha formació en els professors. Continuem en aquesta perspectiva una mica fosca. La llei no es compleix, és a dir, el català és la llengua de l'ensenyament, però moltes classes es fan en castellà. I això cada cop més. Sempre havia passat a l'ensenyament secundari, en un determinat percentatge, no evidentment a tot arreu, però això passava a l'ensenyament secundari i se sap, ho sap tothom. Si les classes es feien en català, fins i tot, què passava? Doncs que també, com dèiem, els professors de secundària actuaven com a la vida. I si a la vida normal tu segueixes la norma de convergència o de subordinació, a les aules també. Llavors, hi ha casos de professors que estan fent la classe en català, un alumne pregunta en castellà i la classe a partir d'aquest moment es fa en castellà, per exemple. O, segons qui parla el professor, se li adreça en català o en castellà, segons la llengua de l'alumne. O parla a classe en català i al passadís parla en castellà. És una cosa freqüent. Com deia, això sempre ha passat a secundària, el problema és que comença a passar també a la primària, ja ho veurem. Un altre problema, no tots els professors tenen una competència òptima en català, i aquí parlo tant de professors de primària com de secundària, i veurem que això es va agreujant també. També detecto justament per aquest element, per
la meva experiència a la Facultat d'Educació, que es presta poca atenció a alguns àmbits de la llengua, com és l'adquisició dels noms del català. Els meus alumnes diuen que mai no els havien corregit, que mai no els havien dit que no sabien diferenciar l'S sorda de l'S sonora, mai, de mai, ni a l'educació primària ni a l'educació secundària, però que en canvi han fet transcripció fonètica. I per què serveix una cosa sense l'altra? O fins i tot quina seria la prioritat? Sigui com sigui, el que sí que es detecta d'una manera molt clara és que la situació sociolingüística és el que de moment està marcant moltíssim aquesta manca de competència. És a dir, la situació sociolingüística en el sentit complex de la variabilitat que trobem dins de tot el territori. El que trobem és que si un alumne amb L1 castellà o amb L1 ucraïnès, xinès o el que sigui, viu en una població, en una ciutat, en un barri, on la vida funciona més o menys en català, aquesta competència s'adquireix. Però si viu en una zona on el català no se sent mai ni per casualitat, aquesta competència no s'adquireix. Clar, la qüestió és que amb l'escola no n'hi ha prou. És a dir, si l'única exposició que tu tens a la llengua catalana són les aules, i ja veiem que no sempre, d'una manera molt restringida, i fins i tot, encara que hagi estat així a primària, arribes a secundària i la cosa cau brutalment, molt especialment fins i tot si parlem de secundària els cicles formatius. Els cicles formatius, la FP, funciona en castellà d'una manera ja terriblement general. Per tant, una mica la conclusió és que amb l'escola no n'hi ha prou. De moment, si més no, amb l'escola no n'hi està ben prou. Falta una continuïtat, és a dir, en aquests casos. De fet, una reflexió que sovint des del GER ens hem plantejat és que les llengües, diguéssim, amb problemes, les llengües subordinades, minoritzades, amenaçades, sovint posen molta esperança en l'escola. I de moment l'escola s'ha mostrat molt eficaç a l'hora de matar llengües, és a dir, a l'hora d'imposar les llengües majoritàries. Però a l'inrevés normalment no és suficient. Una reflexió que també hauríem de tenir present. I quina és la situació sociolingüística? Doncs, amb dades de 2013 de llengua inicial, veiem això. 55% llengua inicial castellà, 31% llengua inicial català, 2,4% les dues llengües, i ja un 10% pràcticament amb altres llengües com a llengua inicial. Això és el que tenim. Això està extret d'aquí, de les dades de 2013, i també veiem que és interessant, tenim dades de 2003, 2008, 2013, i veiem com el català en aquests 10 anys ha baixat 5 punts percentuals. El castellà n'ha baixat 1. I tenim la introducció, amb la suma de totes aquestes altres llengües sobre les quals es va demanar, es va preguntar, doncs arribem a aquest gairebé 10% de població que parla altres llengües com a llengua inicial. Aquesta és la situació sociolingüística. Evidentment, trobem zones determinades on el català, evidentment, el que dèiem, a l'àrea metropolitana, hi ha molts indrets en què el català no té una presència social. En canvi, si t'arriben alumnes, doncs, per exemple, de Vic, tant se val que tinguin el castellà com a primera llengua, el català o l'amazic, són competents. Per tant, evidentment, és la població, és la comunitat la que està donant la competència a aquests alumnes i no l'escola, o no només l'escola. I el futur, com pinta la cosa? Doncs si pensem en la formació del professorat, el que s'està fent actualment, i parlo per la meva experiència, ens trobem diferents problemes. D'una banda, les notes d'accés a les facultats d'educació, per exemple a la UB, són molt baixes. Per tant, evidentment no tenim els millors alumnes, això és bastant clar. Però clar, com podem esperar que els bons alumnes vulguin ser professors amb els sous baixos que hi ha ara i amb el poc prestigi social dels mestres, de manera bastant clara?
Per tant, realment caldria un esforç per prestigiar la professió, des del meu punt de vista. No només en aquest sentit, sinó en general, perquè l'educació és un puntal de la societat. D'altra banda, trobem això, els meus estudiants tenen una competència molt baixa en català, oral i escrita, la majoria. Clar, això el que ens planteja és un cercle viciós, és a dir, si aquests alumnes arriben a aquest nivell i són els professors del futur, què podem esperar del futur? És bastant complicada la qüestió. També tenim una formació molt limitada a les facultats, com a mínim parlo per la Universitat de Barcelona, pel que fa a la immersió i a la metodologia que s'ha d'emprar per implementar aquest programa, la immersió. I també molt poca formació en diversitat lingüística, reflexions sobre els prejudicis, sobre actituds, sobre sociolingüística, en un moment en què realment les aules estan plenes de persones d'orígens diferents, amb valors diferents, amb cultures diferents, i que caldria realment treballar bastant més aquest element. D'altra banda, a secundària, trobem també que falten graduats de filologia catalana, una cosa que també ens hauria de fer pensar. I això ha obert la porta a graduats en turisme, publicitat, art dramàtic, per fer classes a secundària de filologia catalana, de llengua i de literatura catalana. Ens estem trobant aquest problema. I encara més enllà, trobem que també les actituds i les ideologies lingüístiques d'aquests joves, d'aquests estudiants que seran els futurs professors o mestres o que ja ho són, és que una mica és igual quina llengua parlis. Hi ha mestres joves que arriben a una escola, un nen els parla en castellà i li responen en castellà. I quan un professor o un mestre de l'escola li diu no, és que has d'aplicar la immersió, és igual, és important, és el que responen. Per tant, també aquests alumnes reprodueixen el que dèiem, el que fan a la vida, la norma de convergència o de subordinació, el que fem tots o la majoria. Per tant, això està arribant també a l'educació primària. I finalment també els recursos, és a dir, la crisi, com a explicació o com a excusa, s'ha retallat molt tant en aules d'acollida com en plans d'entorn, com en classes de llengua d'origen, com en substitucions de mestres, com en general en tots els recursos. I això també ens treu oportunitats, ens resta oportunitats. I només per no acabar amb aquesta mirada tan negativa, doncs voldria d'altra banda destacar que sí que hi ha molts docents que fan molt bé la seva feina i que s'ho prenen seriosament i ho fan amb il·lusió i probablement per això anem aguantant i som on som. Però clar, crec que ara com ara els estem deixant sols i no els podem carregar tantes responsabilitats i també a sobre que salvin el català. I crec que ens hi hauríem d'implicar tots. Moltes gràcies.